No és possible! És culpa seva! Sí, tot és culpa seva! Sí, així és! Dima, no ho entenc. Per què? Per què estàs insultant a la Nat? Exacte! Per què m'estàs insultant? Dima, estic esperant una resposta. És que t'has oblidat del que et vaig ensenyar? Diana, tu m'agrades, però ella no. Per això dic el seu nom. No està bé insultar les noies. Que et tonguin, Dima. I què passa amb tu? Sí, Art, per què m'has tirat aigua de la galleda quan estava netejant la classe? Doncs això és perquè ja no m'agrades. Diana, últimament els nois tenen un morro? Sí, estic sorpresa, Nopa. Què? Per què li has robat la roba a la Julie mentre s'estava canviant a l'emprovador? Per què? Què? Ha hagut d'anar al col·le amb una tovallola. Sí, buscant les coses com havia amagat. Perquè ja no m'agrada la Júlia. Es tenyeix els cabells massa sovint. Avui és gris, demà és rosa i després de color blau cel. Què vols dir, Kep? Calma, Julie. Vinga, noies. Art. I tu? Art, què et passa, tu? Què és el que no t'agrada de mi? De veritat, Art. Per què no t'agrada la Marúcia? Ella és una noia preciosa, una model. I a més, cuina molt bé. Què passa? Ja no m'agrada la Maruixa. Avui hem estat jugant a handball. I què? Sí, i què? Ella volia treure'm la pilota i s'ha caigut sobre mi. Però de què rieu? Gairebé m'ha aixafat com una mosca. Vaja, ja veig. Als nois ja no els hi agraden les noies i per això estan discutint ara. No sé què podem fer. El fet és que hi ha 4 noves estudiants a classe. Sí, i s'han enamorat d'elles. Aquelles noies són unes modelitos I com que nosaltres som senzilles... Les modelitos són genials. I vosaltres simples. Escollim modelitos. Ho has vist, Diana? Ja ens tornen a marginar. És terrible! Així que voleu modelitos, nois? Diana, tinc una idea. Sí, escolteu-me, nois. Aneu a passejar una hora. Ja veureu. Ara farem que les nostres noies siguin unes modelitos. La Diana i jo obrirem la fàbrica de modelitos. Sí, home, no ens feu riure. Aneu, va, i aviat serem modelitos. Noies, què? Esteu a punt per transformar-vos? Bé, serà una feina dura. No pa! Menys paraules i més fets. Noies, esteu preparades? Voleu que els nois vagin darrere nostra? Sí, i ens hem de transformar en modelitos. Estic preparada per ser una modelito. Esteu a punt per transformar-vos en modelitos? La fàbrica de modelitos acaba d'obrir. Nat, tu què faràs? Un pentinat. Nat, no et moguis, si no, no funcionarà. Diana, si em torno un modelito, algú m'estimarà? Esclar, tota l'escola s'enamorarà de tu. Ara no parlem, vaig a maquillar-te. No, pa, quan em torni un modelito, tothom s'enamorarà de mi. Marúcia, triaràs el millor, el teu príncep. Oh, sí. Nat, ja quasi estàs llesta. Espereu, noies, ara vinc, Ja està, Jana, ja estàs llesta. Nat, he acabat abans amb tu. Júlia, estàs brillant, una veritable bellesa. Marúcia, els teus cabells són perfectes. Ja està, totes esteu a punt. Bé, noies, la primera etapa ja ha acabat. Ara passem a la segona. Noies, us hem arreglat de la perfecció. El segon pas és la passarel·la de la bellesa. Ara ens ensenyareu una a una de què sou capaces. Noies, jo la primera. Calma, Nat, jo vaig primera. Oh, noies, jo sóc la primera. Noies, jo sóc la gran. Aniré al davant. Marisa, ara ens ensenyaràs la passarel·la de modelito. Modelito real. Diana, per què necessito aquesta rata? Marúcia, les rates estan al teu soterrani. Aquest és el veritable gos d'una model. Agafa el gos i camina. Marisa, ensenya'ns com camina un modelito. Ben fet, Marúcia, ho has aconseguit. La següent és la Júlia. Agafa el gos de les models. Marúcia, surt de la passarel·la. Júlia, no ha estat massa bé. Hauries d'esforçar-t'hi més. La següent és la Jana. Jana, és terrible. Dóna'm el gos. Jo t'ho ensenyaré. Vinga, som-hi. No està malament, Nat. Ben fet. Però has de seguir treballant. Ara, noies, anem a veure com les modelitos es fan fotos. Sí, noies, selfies guais.
Les modelitos autèntiques es fan selfies preciosos. Així doncs, mostreu-nos com ho feu. Seré la més atrevida de les fotos. Jo la més dolça. Jo la més animada. Jo la més guai. Vale, noies. A què esteu esperant? La Nat és la primera. Mireu-me. Seu, Nat. Això no és de cap manera atrevit. Saps què, Iana? Una modelito ha de ser animada. Mireu-me. Mireu, noies. Júlia, estigues més animada. No estàs gens animada. Has de col·locar-te en una posició elegant. Calma, noies. Oh, Déu meu, Júlia! No ets cap modelito! Oh, Déu meu, Júlia! Júlia, utilitza les tires de cera. Val, d'acord. Júlia, mira'm i aprèn. Marúcia, espantaràs a tots els nois amb aquestes fotos. Sí, Marisa, sigues més dolça. Us esteu enrient de mi, però no sou capaces de fer una foto. Bé, noies, pas número 4. Caminareu amb talons. Poseu l'esquena recta i camineu. Als nois els agraden noies altes. Els talons ens fan altes i primes. Talons? Noies, els talons són lo meu. No podeu competir. Bé, Iana, ensenya'ls com camina una bona model. Caurà en els teus somnis. Jo ho puc fer millor. Caurà. Ara ho veurem. Francament, Iana, no ho fas gaire bé. En els teus somnis. Bé, la Iana almenys té alguna opció. Sí, de ser una model. Noies, mireu-me. Marisa, ho has vist? Sí, camina superbé amb talons. Qui és capaç de caminar com jo? Marisa, què esperes? Vinga, ets la següent. Sí, noies, no sigueu tan avorrides. No els hi agradareu mai als nois així. Sí, esclar. Esteu a punt per transformar-vos? Us menystindran tota la vida. Ni parlar-ne. On són les sabates? Dóna'm les sabates. Vigila, Marisa. Vés-te'n, és el meu torn. Ben fet, Marisa. M'agrada aquesta actitud. Vinga, posa't les sabates. Marisa, vigila, el terra tremola. Uau, Marisa, et queden genials els talons. Ara ensenya'ns una modeleta amb talons. Marisa, equilibri. Ves en compte, Marisa. Marisa! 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 Uau, els talons són lo meu. Esclar, Marisa, els talons són lo teu. Marisa, ara veuràs com camina una autèntica modeleta amb talons. Bravo! Aquesta ha estat la millor modeleta amb talons. Ha estat genial! Bé, noies, el 5è pas és l'aparença. Us vestirem i estareu precioses. Us transformareu de cap a peus. Jo sóc la primera perquè sóc petita i és més fàcil trobar-me un vestit per mi. Mireu a qui tenim aquí i està trucant la porta. Després d'això continuem. Noies, m'imagino un vestit llarg vermell amb uns talons vermells. Una modelito ha de ser animada. Mireu-me. Diana, ho hem entès tot. Hem de veure les noies i demanar perdó. Sí, nois, anem. Anem. Noies, ho hem entès tot. No necessitem modelitos. Sí, us volem a vosaltres. No necessitem modelitos. Nat, de veritat, no et diré res més. Què passa, nois? És massa tard, nois. Què? Com que tard? Hem vingut a demanar perdó. Nois, ara som models. I necessitem nòvios guais, ara. Què? Sí, nois, heu fet tard. Les noies són les models més guais de l'escola. Va, nois, anem. Noies, canviarem. Volem ser millors per vosaltres. Nat, mira'ls. Mira com van darrere de les noies. Crec que la nostra fàbrica de models funciona. Sí, aquesta vegada són ells qui van darrere de les noies. Doneu m'agrada i subscriviu-vos al canal. Cliqueu a la campana i veniu al nostre saló de models. Us estarem esperant. Adéu a tothom! Sí, sí! Yeah! Molt bé! Ets tan pesada?
T'estàs enrient de mi. Oh, vaja, nana.